Olá. Acho que eu digo lá para a cozinha e ao. Sim, eu s'escriu, i s'escriu de tota mena de llibres, i cada mes hi ha presentació de llibres. El soci Jordi Pujol, el president Pujol, va demanar presentar el seu darrer llibre en aquesta casa. Tenia perfectament dret a fer-ho i ho ha fet. El president de la Generalitat, doncs, molt honorable Artur Mas, va accedir, doncs, suport a petició del president Pujol, a fer la presentació. Com és lògic, aquesta casa, doncs, els rep a tots amb un extraordinari plaer, el soci, el president, a tots els socis, a tots els amics. Moltes gràcies. Molt honorables presidents, honorables consellers,